L'escolta activa és important. Deixem que parli i no afegim paraules al seu relat. Perquè podríem interferir o modificar els records d'aquella persona. És necessari respectar el relat tal com l'està comunicat. S'ha d'escoltar i donar-li suport a la víctima. Cal creure en el relat i en totes les circumstàncies i no caure en prejudicis i estereotips pròpies de la cultura patriarcal. Davant d'una revolució cal mantenir la calma i controlar les emocions. Així interferirem al mínim en el relat. Cal protegir totes les dades de l'infant i de l'adolescent. En especial els més vulnerables, com els que pateixen diversitat funcional o problemes de salut mental, entre d'altres. S'ha de reforçar la seva valentia i coratge sense jutjar la persona, perquè pugui explicar bé la violència que està patint. Cal reforçar la valentia i l'esforç de la persona que ens manifesta la seva vivència i validar el seu patiment. No és culpa seva el que està passant. El dia 25 de novembre és el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència de Gènere. Mobilitza't! No és cosa d'una, és cosa de tots.